una a una per estudiar-les, restaurar-les i emmagatzemar-les en el Centre de Recerca de Tarragona. Marta Gibert, TV3, Caldes de Malavella. Acabem la part comuna del Comarques. Comencen les edicions que es fan des de Tarragona, Lleida, Girona, Barcelona i avui també, com que és divendres, des de la Vall d'Aran. Hola, bon dia. A Genabre-Espada se celebra el Congrés Nacional de Convergència. La Generalitat social perquè ja va estar per la xarxa de Lleida per de la condició del callar, el Departament de Justícia està estudiant la reclamació. Anirem a Caltrepat. Avui anirem a Secretaria d'Organització s'estrena com a vicepresident. Bon dia, en resposta a les queixes dels alcaldes dels continents decretats de subministrament elèctric que apareixen en els pobles de les comarques de Lleida que es van agreujar. El jutjat judicat dins l'Ajuntament de la Generalitat fa un funcionari per comprovar l'estat de la línia. Treballaven l'EMSA instal·lat a Torreferrera un registrador que permet comprovar la qualitat del servei i l'augment de millores s'hi haurien de fer. S'han instal·lat televisors com aquest a Torregrossa i Juncosa i en 15 dies se n'instal·laran als més municipis més. A la ciutat, aquests sensors a través de la quarantena que té col·locats Endesa, es preveu obtenir un diagnòstic clar del funcionament de la xarxa.